entrem al Google Drive, d'acord? I el Google Sites és com el mateix totes les aplicacions de Google. Ho trobem des d'aquí les aplicacions de Google, un cop a dins del nostre Gmail, o bé aquí fent nou, d'acord? Més, i hi ha un moment que diu Google Sites. A la que jo faig un clic aquí, se m'obre una plantilla de Google Sites, i aquí això ja és la meva pàgina web, però clar, encara no li he fet res, està per començar, d'acord? Aquí posem un títol, pàgina de prova. I això seria el títol de la nostra pàgina web, d'acord? Aquí dalt hem de posar el nom del lloc, que no és el mateix que el nom de la pàgina, o sí, de vegades. Per exemple, jo, si aquí faig una cosa d'ordinadors, doncs jo què sé, li puc posar PC, no sé, components, no? O aquesta ja està agafada. Com? Està agafada. PC Mar, jo què sé, li poso això, PC Mar. I aquest és el nom del meu lloc web. I aquí li puc posar pàgina de prova igualment, o sigui, no té res a veure el nom del lloc web amb el nom de la pàgina, d'acord? Llavors, quan jo creo un lloc web, com tots els documents de Google, els canvis s'endesen automàticament. O sigui, jo faig un petit clic, canvio alguna cosa, pum, els canvis se'm guarden, no he de patir per perdre la informació. Aquesta opció és per desfer, i aquesta per refer. Jo m'equivoco, desfaig, dic, ai no, que no m'he equivocat, refaig. Aquesta opció d'aquí és per veure com quedaria la meva pàgina web, sigui amb visualització d'ordinador, sigui amb tauleta o sigui amb mòbil. I aquí per tancar. I ara, per exemple, aquesta que ja la tinc una mica feta, si clico aquí, a les icones, aquí és com es veu en PC, aquí com es veu en tauleta i aquí com es veu amb el mòbil. I està molt bé perquè pots preveure com ho veuran els usuaris, d'acord? Les persones que et visitin. Aquí, aquesta opció és per copiar l'enllaç quan ja està publicat. Aquesta opció d'aquí és per compartir amb altres persones. Podríem fer aquesta pàgina web amb diverses persones, com tots els documents de Google. I aquí, a la configuració, hi ha moltes opcions. L'apartat de navegació, hi ha l'opció mode, que és que la navegació estigui dalt. O sigui, jo ara aquí veig, en aquesta pàgina, la navegació per dalt. La navegació vol dir les subpàgines que tinc, les subpàgines que tinc a dins de la pàgina web. Puc veure-ho a la part superior o al lateral. Si jo clico aquí lateral, em desapareix d'aquí dalt. Si clico a la part superior, m'apareix aquí dalt. Hi ha pàgines web que ho tenen a l'esquerra i hi ha pàgines web que ho tenen a dalt. Normalment es navega per dalt, perquè si jo poso aquí la part al lateral, quan tanco he de fer clic per veure-ho. En canvi, a la part superior, doncs ja m'apareix directament. És una tonteria, però és més facilitat d'accés. Color, el color que vulgui. Si el vull blanc, transparent o negre. A la que jo vull transparent, doncs se m'integra amb la foto que tinc de fons. Si li poso negre, doncs em fa la lletra blanca i al revés. Imatges de marca. Aquí està molt bé perquè aquí li puc inserir el meu logotip, que és això d'aquí. Les imatges de marca van a parar aquí a l'esquerra. Jo he posat aquí un PC Box copiat, arreglat en PC Boig, una mica per canviar-li el nom de la marca per no fer un plagi de la pàgina web. Llavors, si feu una còpia d'una pàgina web, li canvieu una mica el nom, no li poseu el nom autèntic, d'acord? I el que ens deixa aquí és canviar el logotip. Si jo ara aquí ho torno a fer, vaig aquí a configuració, aquí a navegació, a imatges de marca, perdó, vosaltres teniu això ara mateix. Jo puc penjar una imatge o cercar-la fins i tot del Google Imatges. I ara si tingués aquí una pàgina web d'ordinadors, doncs posaria aquí ordinadors i cercaria una imatge que m'agradi, jo què sé, per exemple aquesta, insereix,
i m'apareix aquí dalt, d'acord? Que és el logotip. Puc posar un text alternatiu. El text alternatiu és per la gent invident. Llavors, la gent invident, quan es posa sobre de la imatge, l'ajuden a ficar sobre la imatge, doncs sent el text alternatiu, d'acord? L'altra opció, més avall, és icona del web, que sembla una tonteria, però és xulo. Jo puc inserir, si em poso en aquest que no he fet res encara, jo puc inserir aquí una icona al web, jo dic aquí, per exemple, selecciona. Cerco aquí al Google Imatges, icones, iconos, i per exemple m'agrada aquest. Insereix, m'apareix aquí, sembla que no hagi fet res, però quan jo publico, això li dic publica, tanco, publico, això publica, ara us explico això de publicar, i quan jo veig el lloc web publicat, m'afegeix aquesta icona aquí dalt, que és una tonteria però queda xulo. Si jo pogués, ara he posat aquesta per fer proves, però jo si tingués aquí una pàgina web d'ordinadors posaria aquí un ordinador petit, o el que sigui, i queda prou bé, queda diferent de totes les altres. En lloc de posar-me la icona de la Google Sites, em posa la icona que li he posat jo, que està bé, queda xulo. Aquí a eines dels lectors encara estem igual, Això està bé, mostra l'hora de l'última actualització de la pàgina. Quan jo ho tinc així marcat, això és desmarcat i això és marcat. Si tanco i vaig a veure la pàgina com queda, mostra el web lloc publicat. Aquí, espera, que no li he dit que actualitzés la pàgina, aquí publica. Aquí quan publico sempre em dona l'opció de dir els canvis que li he fet, i està bé, publica. Quan veig la visualització prèvia, també per aquí es veu, en PC, m'apareix aquesta I d'informació, que diu, ara ho veig en pestanya gran, que em diu la pàgina s'ha actualitzat fa 0 minuts. Això està bé perquè la gent que entra, si veu una oferta, per exemple, diu, doncs aquesta oferta, jo què sé, està publicada ara mateix, sou els primers que la visito. No està malament, marcar-ho. A veure, aquí torno, tanco la visualització prèvia. Hem d'anar jugant amb l'edició i la visualització. Aquí editem i per aquí mostra el lloc web publicat o per aquí també veig com queda. He d'anar jugant com edito i com ho veig. Aquí em posa el lloc web sense títol. Si jo li poso aquí el nom, el que dèiem abans, per exemple poso 2 perquè ja en tinc un, llavors quan jo vaig aquí publica, ja em surt el nom que jo li he posat aquí a l'esquerra, i llavors quan torno a dir publica, és com ja em surt el desplegable, per veure la pàgina web, configuració de publicació, el que sigui. Clar, jo abans l'he posat primer i si no li heu posat abans, quan dieu publica és quan li heu de posar el nom de la pàgina web. Què més? El desplegable que sí que tenia que fer. Sí, no, amb el desplegable és per veure, mostra el lloc web publicat. Cada cop que fem un canvi li hem de dir publica, perquè si no, no s'actualitzaria, d'acord? I per veure-ho mostra el lloc web publicat o des d'aquí d'aquestes icones de visualització, també. Tornem a la configuració, que tant hi podem anar per aquesta rodeta d'aquí com per aquesta rodeta d'aquí. Estàvem aquí en imatges de marca, això ja ho hem acabat. Eines dels lectors, hem dit que això, que ens mostrés l'hora de l'última actualització, que està prou bé, i enllaços acurats també, això ho deixem igual. Analítiques és per connectar amb Google Analytics, que és un sistema d'anàlisi i de visualització de les pàgines web. No sé si ho coneixeu, però Google Analytics és una plataforma molt gran, que ara no ho farem nosaltres, però et genera un identificador que col·loques aquí, activa les analítiques i podries veure les persones que t'han visitat, des del lloc que t'han visitat,
fins i tot segregat per municipis, ciutats, vull dir, o sigui, països, i dins dels països municipis, superanalític. Bueno, busqueu informació de Google Analytics si us interessa, no ho explicarem aquí. I el següent apartat, banner per anuncis, el que està bé és això d'aquí. Banner per anuncis és per deixar, això groc que he posat aquí dalt jo, si ara aquí ho amago, ara no es veuria, desapareix, és banner per anuncis i ens deixa un lloc a dalt i 150 caràcters, jo per exemple he posat tot això, no deixis escapar aquesta oportunitat, vine a les nostres botigues, bla, bla, bla. És com per posar una informació addicional per captar clients, d'acord? És un banner per anuncis. Un banner és... que sabeu què és un banner? O sigui, és una franja on apareixen anuncis, d'acord? Llavors aquest te'l deixa posar o te'l deixa treure, està bé. El tipus de capçalera, quan jo em poso, però us ensenyo en aquest que no hi ha res encara, quan jo em poso, només quan em poso a sobre em comencen a aparèixer coses. Si em poso a prop del logotip, edito el logotip. Si em poso a prop d'aquí baix, canvia la imatge o tipus de capçalera. I això està molt bé. Tipus de capçalera pot ser portada, banner gran, banner o només títol. Jo el que més xulo queda és el que posa banner, d'acord? Remeneu els altres, però banner és el que queda millor. I aquí podem canviar la imatge, que és lo interessant. Faig un clic aquí a canviar la imatge, el puc penjar des de l'ordinador i, com sempre, puc seleccionar una imatge buscada per internet. De la galeria, per URL, si tenim l'enllaç d'una imatge, l'enganxem. Cerca, doncs aquí, per exemple, si estic fent ordinadors, tema ordinadors, jo busco aquí ordinador, potser en castellà trobarà més resultats, cerca i em troba 1000 coses, d'acord? És com la cerca de Google, això directament, i a mi el que m'agradi, si en trobo algun que m'agrada, doncs l'insereixo. Selecciona i me'l posa d'imatge de fons, tarda uns segons, però me'l posa d'imatge de fons i queda prou xulo. Queda prou bé, això. El tema, aquí a la dreta tenim insereix, pàgines i temes. Faig un clic aquí on posa tema i no n'hi ha gaires, N'hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i 6. No n'hi ha gaires, però en triem un que ens agradi una mica i canvia una mica. Li podem canviar fins i tot el color. Però això què és el nom que posat, el títol? No, el tema. El tema és l'interfície amb què treballarem. Com que ara no tenim gaire cosa, tampoc veiem gaires canvis. Però jo puc fins i tot triar un color més personalitzat, que està prou bé, d'acord? I em canvia això. Si jo vull aquest altre tipus de tema, doncs li canvio, I fins i tot puc triar el tipus de lletra. No és molt... Clar, no és molt extens, la cosa està una mica limitat, però tampoc necessitem gran cosa, Feu un clic a tots, a veure quin us agrada més, i trieu el que us agradi més. Llavors, en funció del tema que triem, ens crearà el text d'una manera o una altra a sota. D'acord? Aquí, quan ja comencem a fer cosetes, ja tenim alguna coseta, doncs aquí, com sempre, mostra el web lloc publicat i aquí tindríem, aquesta d'aquí seria el nom de la nostra pàgina web, d'acord? PCMar, pàgina principal. Què és el problema del Google Sites? Que posa el seu nom a davant, o sigui, no tinc una pàgina web que posi PCMar Google Sites, sinó que ho posa davant. I llavors, clar, a l'hora de cercar llocs web per internet, doncs és més, pels motors de cerca, li costa més trobar la nostra pàgina web. Però bé, com que és gratuït i és bastant fàcil, doncs tenim una pàgina web feta bastant fàcil, tot i que això, que el problema de Google Sites és això, que et posa això a davant. Llavors, clar, tu si tens una empresa i li has de dir a un client que et dius sites, google.com, xtec.cat, pcmar, no sé què,
per visitar-te, doncs la persona com que no és gaire efectiu. Però bueno, llavors en lloc de dir-li això, li envies per correu electrònic, fa un clic i entra. Bueno, s'han de buscar estratègies. El bo és que és gratuït, és molt intuïtiu i molt fàcil de fer servir. Quan tenim això ja més fet, insereix, aquí tenim un munt de coses. Tenim quadres de text. Quan jo faig un clic a un quadre de text, m'apareix aquí, i aquí puc començar a escriure. Aquest és el meu lloc web, per exemple, i aquí ens apareix un petit editor de text que li podem canviar el tipus de lletra, li puc canviar la mida, com sempre, un petit editor de text, negreta, cursiva, color, està prou bé. És senzillet però està bé, el podem llançar per aquí i aquí ens apareix una mica més d'eines per fer sagnats, interlineats, el que vulgueu. És un petit editor però està prou bé. I el bo d'aquests quadres de text que jo els puc fer a la mida que jo vulgui. Jo agafo aquesta boleta, aquest tirador, el tiro cap a la dreta i faig el quadre de text tan gran com jo vull. A l'esquerra m'apareix l'opció de colors, l'opció de duplicar i l'opció de llançar. A l'opció de colors faig un clic aquí i li puc donar l'estil. Aquests estils van predeterminats amb el tipus allò que hem dit de temes d'abans. Si jo tinc segons quin tema m'apareixerà un estil aquí diferent que si tinc un altre tema. I el bo és que li puc posar aquí una imatge de fons. La puc cercar de l'ordinador que ja la tingui guardesada o seleccionar una imatge directament també de la galeria, el mateix d'abans. Cerca, per exemple, jo faria cerca, buscaria aquí ordinadors, faig una cerca i també li puc afegir qualsevol imatge de fons. Tardo una mica i queda prou bé. Podria afegir una imatge de fons en aquesta zona d'aquí del text. Si no ho vull, evidentment, ho llenço i n'afegeixo un de nou o restauro la imatge d'abans. Prova de text. I el que és important és això, que podem redimensionar el quadre de text i ara us explico per què. Aquí li canviem el tipus de lletra, el que vulgueu. Negreta, la mida, el que vulguem. Per afegir una imatge, anem aquí, imatges, fem un clic, també penja, si la tenim a l'ordinador, selecciona si la vull cercar directament. Vaig aquí a Google Imatges, aquí continuo jo amb els meus ordinadors. A veure, per exemple, trio una que m'agradi, és igual, qualsevol. I la imatge, primer ell me la posa en unes dimensions que jo puc redimensionar també per les cantonades i el que està bé és que la puc arrossegar on vulgui. I ara la puc posar al costat del quadre de text. La puc moure cap aquí i fent un clic aquí amb els tiradors la puc fer més gran. I puc adaptar el text a on vulgui jo. Jo aquí ara podria posar la imatge aquí, aquest duplicar-lo, posar-lo aquest cap aquí, o sigui, podria, aquest l'elimino, o sigui, puc moure i configurar com vulgui el text amb les imatges. O sigui, jo cada cop que tinc un objecte per aquí, m'apareixen aquests puntets per aquí dalt on tinc una fletxeta i jo puc moure on vulgui. Està molt bé, perquè puc moure on jo vulgui. També, si ho poso aquí sota, doncs em queda aquí baix i puc moure... Veieu que jo puc moure on vulgui les imatges i el text? Està molt bé això, I el fons, mare, es pot canviar? Sí, el fons també. El fons el puc canviar perquè jo faig un clic aquí, i trio el predeterminat pel tema que he triat, o blanc, o gris, o negre, el que vulgui, o els colors que jo li vulgui, o una imatge. Jo puc posar, com he fet abans, o sigui, puc fer el mateix amb un quadre de text que amb un fons de quadre de text i d'imatge, d'acord? Si aquí tinc dues imatges, l'arrossego cap aquí i ara tinc dues. Les faig més o menys de la mateixa mida,
intento no deformar-les gaire, i jo puc arrossegar on vulgui. Les imatges, a més, es poden escapçar, o sigui, és que a més, quan clico una imatge em surten totes aquestes opcions. Escapça vol dir que si jo la faig més gran, només m'agafarà la part interior de la imatge. Jo, per exemple, ara vull d'aquesta foto un detall molt concret de les tecles, de la tecla control. Doncs faria la imatge molt gran, li diria OK i em fa un zoom i m'agafa només la zona que jo vull d'aquella imatge. Si vull restaurar, faig un clic aquí i em torna la imatge normal. Aquí em deixa inserir enllaços. I ara aquí, si tingués una altra pàgina web, faria un clic aquí i aquí posaria un enllaç de la pàgina web i aplica. Moltes coses. O sigui, cada cosa... Sí. Aquest és per suprimir i aquí encara a més pots fer més coses. Aquí a les imatges també els hi podem afegir un títol, que està bé això, perquè a part de la imatge afegeix un títol, aquí li dius, per exemple, jo tinc aquí una botiga d'ordinadors i aquí posaria portàtils. Jo li estic afegint un text que ara el centraré, el centro, el poso aquí, li faig una mida més gran, amb negreta, i ara tinc una imatge que a més té el nom a sota, que és molt més interessant que només posar una imatge sola. Sempre és molt millor posar-li un text a sota de la imatge. Ho fem per aquí, clic, als 3 puntets, afegeix un títol. Sí, dins de la imatge, clic als 3 puntets, afegeix un títol. És més interessant una imatge amb títol que no pas sense títol, sempre millor. I per fer més gran la lletra, doncs com es té? En el títol? Per canviar el tipus de lletra, quan jo li dic aquí afegeix un títol, jo escric aquí, per exemple, ordinadors, o PCs, jo què sé, PCs, PC, i aquí ja em surt l'editor de text flotant. Aquí trio el tipus de lletra, he de seleccionar el text, triar el tipus de lletra, si el vull negreta, cursiva, subratllat, el color de la lletra, si vull aplicar un enllaç, si el vull al centre, si vull pics i numeració, és que hi ha masses coses, Masses coses, oi? Aquí centrat. Quan fas l'afegir títols? Afegir títol. Jo selecciono la imatge, espera't, ara aquest. Aquí, quan clico una imatge em surten els 3 puntets a dalt i afegeix un títol. En aquest cas no, perquè ja l'hi tinc. Quan ja l'hi tinc ja està. A més, fins i tot el puc separar. Añadir text alternativo? No, añadir título, deu ser. Espera't, que... En castellà és seleccionar la imatge, això la pots fer gran o petita, com vulguis, aquí retallar, i aquí en castellà és añadir pie de imagen. I aquí ja se t'obre, ja pots escriure i tens totes les eines per editar el text, d'acord? Aquí hi ha l'opció d'insereix, que allò que dèieu, quan vam fer el mapa de Google, quan vam fer el formulari, us vaig explicar que això es podia inserir en un lloc web. Doncs això és el que farem, d'acord? Els mapes de Google, els formularis, els documents, tots generen un codi HTML. El codi HTML és un codi que serveix per incrustar, per exemple, un formulari, un mapa de Google dins un lloc web. Nosaltres ho fem dins la mateixa Google Sites, però les pàgines web normals també tenen una opció d'inserir codi HTML. Llavors, com ho trobem? Es pot fer des d'aquí, però encara és més ràpid. Us ensenyo el del mapa, per exemple. A veure, on el tinc jo, el mapa? Sí, aquí. Mapa de Google. Quan nosaltres vam crear el nostre mapa del Google, això era el mapa que havíem fet de prova, d'acord? Aquí als 3 puntets hi ha l'opció d'insereix al meu lloc.
Això genera un codi HTML que no s'entén res, però no cal entendre res. L'únic que s'entén és, des d'aquí potser no ho veieu, però us projecto la meva pantalla. Això d'aquí és un codi HTML que l'únic que s'entén, si sabeu anglès, width, que és l'amplada, 640 píxels, height, 480. Això ens està dient que ho incrustarà amb aquesta mida. I és l'únic que podem canviar. Si ara aquí li posés el doble, ens ho posaria més gran, d'acord? Però per defecte ens posa això. Llavors, jo aquest codi li dic d'acord, el copio, li dic d'acord, i jo m'aniria ara aquí al meu lloc web i aquí insereix codi, l'enganxo, ha copiat el mateix que tinc allà, següent, tarda una mica, i insereix. I m'apareix el mapa, tarda una micona, però m'apareix el mapa que jo tenia creat allà. I és fantàstic perquè vaig enllaçant coses que ja tinc fetes, d'acord? Si volgués inserir el formulari, el mateix. Jo tenia el formulari... Ara he de trobar el meu formulari. A veure, formularis de Google, on el vam fer? Aquí. Jo tenia un formulari aquí. Els formularis, des del botó envia, aquí vam fer un formulari molt senzill, des del botó envia ens crea aquesta opció d'aquí, és el codi HTML, insereix HTML. Jo copiaria aquest codi, me'n vaig a la meva pàgina web i aquí un altre cop insereix codi, l'enganxo, tampoc entenem gran cosa, només el de l'amplada i el de l'alçada, següent, insereix i m'inseriria aquí el formulari. I està molt bé perquè de vegades, en lloc de posar un enllaç que queda lletjot, inserim directament el formulari o el mapa i queda molt millor. Quan jo ara publico i visualitzo, li dic que publiqui, va una mica lent ara això, Clar, és que quan projecto ocupa molt ample de banda. Quan jo publico i faig la visualització, aquí com ho veuríem un mòbil, com ho veuríem una tablet, com ho veuríem l'ordinador. Jo veuria aquí el mapa incrustat, que això us ho havia dit com havíem fet el mapa de Google. Està prou bé. Una cosa que no he explicat és suprimir. Jo, per exemple, aquí he creat això i no m'agrada, m'apareix l'escombraria i el llenço. Ara, per exemple, he creat aquest formulari, no el vull, i el llenço. I el que està molt bé, una cosa que està molt bé, són l'historial de versions. Un cop hem fet la nostra pàgina web i un dia li fem un canvi, l'altre dia li fem un altre canvi. Avui li faig 3 canvis i no m'agrada ni m'agradava més el que vaig fer ahir, això passa. Tenim l'historial de versions, que això està en tots els documents de Google. L'historial de versions, ho faré en aquest que hi ha més coses que l'he remenat més, l'historial de versions ens diu els canvis que hem fet tal dia, tal hora, i si jo, per exemple, al novembre vaig fer una cosa, la puc restaurar. I està molt bé perquè jo, per exemple, al novembre vaig fer una pàgina web que m'agradava molt, llavors li vaig fer un canvi i ara no m'agrada, i ara com me'n recordo i que em recupero, doncs ho puc recuperar fent un clic aquí. Restaura aquesta versió. Faig un clic aquí i em torna a la versió que jo havia fet. O sigui, els colors, les imatges, tot el que jo havia fet aquell dia determinat. Està molt bé això. Si no ho vull restaurar, evidentment clico cap aquí i ja està, no passa res. Què més? Aquí insereix, encara hi ha coses que no us he explicat, que són els blocs de continguts, que està molt bé això. Els blocs de contingut, per exemple, jo aquest que havia fet de PC Boig, que aquí hi ha 4 imatges, com ho he fet això? Això no ho he fet jo. Això m'he anat aquí i he clicat aquí i ja se m'apareixen els blocs de continguts, on ja està preparat per inserir imatge i per escriure. És fantàstic, ja no he de fer res. Que no vull... Aquí, des d'insereix blocs de contingut. Hi ha una imatge amb text, 2 imatges amb text a sota,
3 imatges, o sigui, hi ha moltes opcions, i cada cop que clico m'apareix un tipus. Si no m'agrada, el llenço. Si no m'agrada, el llenço i ja està. D'acord? Vull dir que es pot fer de les dues maneres, com has dit abans i això. Sí, clar, però jo si vull anar ràpid, o sigui, a veure, jo ho puc fer personalitzat perquè vull una imatge a dalt, un text a sota, un altre text a la dreta. Aquí ja no m'apareix blocs de contingut, però si tinc una pàgina web que vull, hi ha 4 imatges aquí, doncs clico aquí i no he d'estar allà fent un per un, d'acord? I el bo és això, que si no m'agrada puc suprimir, aquí li puc canviar el color, com abans, inserir una imatge de fons, el que vulgueu. Ho llenço. Per acabar, no, encara no. Grup replegable. Això d'aquí són coses que podem inserir, hi ha un fotimer de coses, sí? Sí, mare meva, sí, no s'acaba, és molt llarg. Grup replegable és un text, que jo aquí poso ara, per exemple, enllaç al meu Instagram. Això es posa, a les pàgines web es posa. I aquí posaria, ara buscaré, no sé quina és la pàgina web d'Instagram, ara ho busco. Clico aquí. Instagram.com, però jo la copio directament, copio la pàgina web, copia, me'n vaig a la meva pàgina i enganxo. I ara, quan això ho visualitzo, publico i ho visualitzo, publica, tarda una micona, quan ho visualitzo, està bé perquè he de fer un clic per veure-ho. Està bé, és un detallet, que queda bé. O sigui, en lloc de posar aquesta pàgina web directament, doncs faig un clic aquí i accedeix, d'acord? Tanco la previsualització, això ho llenço. L'altra opció és taula de continguts. Una taula de continguts és que jo si vaig afegint quadres de text, aquí per exemple poso, no sé, és igual, no sé què posar, títol 1, bla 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 bla. A la que jo afegeixo un títol, si jo en aquest títol, en lloc de text normal, li dic títol 1, títol, o en castellà es deu ser encabezado, ja m'apareix aquí dalt. M'està fent un índex de continguts com quan vam fer el document de text, quan vam fer el treball aquell que, clar, jo sí que hi tinc molt text, vull que les persones accedeixin a cada apartat fent un clic a l'índex, doncs està molt bé. Si ara aquí faig un altre quadre de text o duplico l'anterior, espera, aquí duplico aquest anterior, aquí en lloc de títol 1 poso títol 2, i aquí ja me l'ha afegit, veieu? Que de seguida me l'ha afegit. He posat títol, però sense accent ni res, jo, a més. És igual, jo aquí que vaig afegint coses em van apareixent aquí i és interactiu, jo si clico aquí, quan publiqui m'anirà aquí. Imagineu que aquí tenim molt de text, et crea un índex tot sol, està superbé. Espera't, que ho llancem tot. Carrusel d'imatges, genial, perquè jo aquí puc anar afegint tantes imatges com jo vulgui. Són aquells carrusels que hi ha una imatge i tens l'opció d'anar endavant o endarrere per veure la següent. Una cosa que no hem dit dels carrusels, ara n'inserirem un, és que puc afegir diverses imatges alhora. Imagineu-vos que ara jo estic cercant, aquí a Google Imatges, estic cercant portàtils. Em puc seleccionar més d'un alhora. A mi m'agrada aquest, o sigui, vaig fent clic als que m'agraden, a les fotos que m'agraden. I llavors ja no cal anar fent cada cop la mateixa ordre d'inserir foto al carrusel. Inseriria seleccionant-ne tantes com vulgui en aquest mateix moment. Aquí per fer un exemple de diverses imatges, aquí en tenim unes quantes de seleccionades, insereix. Totes aquestes ja me les agafa el carrusel, insereix. Aquí li canvio la mida,
que és molt gran això. I aquí la rodeta de configuració està molt bé, aquí es veu el número d'imatges que tenim, i aquí la rodeta de configuració està molt bé perquè un altre cop aquí a configuració li puc dir que iniciï automàticament, o sigui, la persona pot fer clic per passar la imatge o es pot reproduir la imatge automàticament. I fins i tot la velocitat, mitjana, lenta, normalment posem entre lenta i mitjana perquè ràpida és massa, i actualitzar. Això d'aquí, de configuració, mostra els punts, són aquests puntets d'aquí, i mostra els títols en el cas que en tinguem. Si jo ara, això no he fet cap canvi, cancel·lo, si aquí a cada imatge li afegeixo un text, afegeixo un títol, doncs em sortiria el text a sota. En aquest cas no n'he afegit cap, però podria afegir, a més, un text per cada imatge, indicant què és cada imatge. Botó, el botó també està bé, és molt xulo. Crees aquí un botó que, per exemple, jo poso aquí Google, i l'enllaç li poso a la pàgina web. Aquesta perquè me la sé, si no la busco, google.cat, espera, que en lloc d'un punt he posat una coma, insereix. I em crea un botó també que quan visualitzo, està molt bé perquè, clico i se m'obre la pàgina web de Google. És un botó, clico i se m'obre la pàgina web de Google. Està molt bé. Què més? Tanco, hi ha més coses, això no s'acaba. El divisor és un separador. Jo clico aquí, m'apareix una línia perquè vull separar dos continguts. També m'apareix en funció, o sigui, el color que m'apareix és en funció del tema que he triat, d'acord? També la puc enllaçar, la puc suprimir per aquí. Un espaiador és un espai que hi ha entre un lloc i l'altre, no té gaire més secret. Enllaços a xarxes socials, això està molt bé, perquè et crea la icona. Faig un clic aquí, i per exemple aquí, la que havíem fet a Instagram, clico, selecciono, copio, i aquí enganxo. Li dic insereix, i et crea ja la icona de la xarxa social. Està superbé. Li pots dir petita, mitjana, gran, i si la vols en cercle, quadrat, si la vols continu esquema, si la vols de color, i et crea ja la icona. No l'has de crear tu, no l'has d'anar a buscar enlloc. El mateix amb Facebook, el mateix amb Twitter, les xarxes socials. Llavors, el que està molt bé és espai reservat. Quan tenim altres col·laboradors o altres editors de la pàgina web, nosaltres podem reservar-los un espai. I està molt bé perquè la persona que entra a ajudar-te, tu saps on t'ajuda, i no et fa aquí el que vol ella. Jo dic, doncs mira, jo faig la meva pàgina web i vull la Tona que m'ajudi, d'acord? Però vull que m'ajudi amb aquest trosset només, no vull que m'ajudi amb tota la pàgina que igual he fet una feinada, m'entra una altra persona i m'ho desgracia tot. Llavors, espai reservat, crea un espai reservat i només per aquella persona. Però és només per quan estàs fent aquesta pàgina, no per quan... És per quan estàs... No, quan tu estàs fent una pàgina web i tens col·laboradors, gent que t'ajuda, que és normal, o sigui, una pàgina web no ho fa una persona sola, perquè si no, no acabaria mai. Llavors, quan publiques, desapareix amb el que hi ha dins, si no hi ha res... Sí, si la persona editora que t'ajuda no ha posat res, allà queda en blanc, o sigui, t'has d'assegurar que aquella persona t'ajuda realment, si no malament. YouTube és per inserir un vídeo a YouTube, calendar per inserir un calendari, que està molt bé, jo per exemple, això està molt bé perquè igual tens els festius de la teva empresa, aquí hi ha una cosa que posa festius a Espanya, això ho té tothom, i t'apareix aquí un llistat de tots els festius que hi ha al país, aquell país. Llavors, per això ho elimino. I aquí és el que us deia, allò que hem fet abans d'inserir un mapa per codi HTML es pot fer per aquí.
molt més fàcil. Faig un clic aquí, em busca aquí els meus mapes i aquí, clar, aquí tinc tots els mapes que m'han inserit. Jo què sé, per exemple, jo tenia aquí, Ruta del Cister. Clico aquest, selecciona i m'insereix el mapa per aquí. Molt més fàcil, Molt més fàcil, d'acord? Suprimeixo, això ho vaig suprimint també. I també tenim per inserir documents, que està molt bé també. Si nosaltres tenim la normativa d'alguna cosa, l'inserim per aquí, que ve del nostre Drive, presentacions, full de càlcul, formularis i gràfics. Els gràfics, formularis, el que hem dit abans, també és molt més ràpid per aquí. Gràfics, si faig un clic aquí a gràfics, ell em busca tots els documents de text, tots els fulls de càlcul que tinc dins el meu Google Drive. I jo, quan en trobo un que tingui gràfic, em sembla tenir algun per aquí, aquí, per exemple, aquest té gràfic, insereix, només t'insereix el gràfic, clico, afegeixo, i només t'insereix el gràfic d'aquell full de càlcul. Tarda una micona, però està molt bé, perquè així no he d'estar jo copiant ni enganxant, ni retallant, ni fent captures de pantalla, ni res. D'acord? Aquí, pàgines. Espera, això ho suprimeixo. Pàgines. Aquí hi ha un índex de les pàgines que tinc. Com que ara només tinc una pàgina principal, només em surt aquesta, i surt aquesta icona de caseta, que és la pàgina principal, el home, que es diu en anglès. Llavors, per afegir una pàgina, des d'aquí, pàgina principal, aquests 3 puntets, o duplica la pàgina si vull crear una pàgina del mateix nivell, o afegeix una subpàgina. Vols una pàgina del mateix nivell? Del mateix nivell, del mateix rang. O sigui, mira, per exemple, aquí tinc pàgines, el que passa, aquí no sé si... sí, mira. Tinc ordinadors, components de l'ordinador i gaming. Això serien subpàgines. Llavors, quan jo creo una... A veure, espera, cancel·la. Sí. Aquesta l'elimino. Una pàgina, duplica la pàgina. Aquí seria, no sé ni què posar-li. Pàgina 2, per exemple. Pàgina 2, fet. M'apareix aquí dalt, d'acord? Pàgina seria com una segona pàgina. Si jo li creo una subpàgina, afegeix una subpàgina, aquí posaria subpàgina, fet. I ara, veieu com surt el desplegable, subpàgina. Una cosa és la del mateix nivell i l'altra és una subpàgina dins d'una pàgina, d'acord? I es creen per aquí, tan simple com botó dret, aquí, duplica o afegeix una subpàgina. 3 en total, vol dir o 3 pàgines principals, o una principal i 2 subpàgines, com vulgueu. Ja està. I la subpàgina com cada dia, si afegeixes una subpàgina? La subpàgina seria això, per exemple. En aquest cas, pàgina principal, aquí, categories, ordinador, seria una subpàgina de la pàgina principal, perquè és un apartat dins de tota la meva pàgina web. I aquí, components de l'ordinador seria una altra subpàgina, gaming seria una altra subpàgina. Normalment es creen subpàgines. Per enllaçar les pàgines que tenim creades amb la pàgina principal, per exemple, aquesta ja està enllaçada, farem aquesta de components de l'ordinador. Aquí tinc la imatge, aquí tinc el text. Puc inserir tant enllaç a la imatge com en el text. Llavors, com ho fem? Selecciono el text, clico a la icona d'insereix enllaç i ja em surt les pàgines que tinc aquí, a la dreta, ja em surten aquí, en aquest lloc web, les pàgines que tinc creades en el lloc web. Si aquí n'afegís més, apareixerien aquí. Llavors, com que jo vull aquesta, clico aquí i aplica. Ara, quan ja queda subratllada, això ja vol dir que té un enllaç, i ara jo, quan faig la visualització, ja faria un clic i aniria en aquesta altra pàgina. El mateix, si estic aquí a la pàgina principal, si jo ara aquí creo una nova subpàgina,
afegeix una subpàgina, li poso impressores, fet, i ara aquí ja se m'ha creat, me'n vaig a la pàgina principal i ara el creo un enllaç. Puc crear-lo a la imatge o a tot. Si selecciono la imatge em surt l'opció d'enllaç a la imatge, si clico en el text també em surt l'opció d'inserir un enllaç en el text. Fem ara aquí la imatge, ja m'està sortint totes les pàgines que he creat, aplica, i ara la imatge té un enllaç i seleccionarem el text i també li posarem l'enllaç del text. Aplica i ja ho tenim. Aquí faltaria posar l'enllaç de la imatge. Aquí no tenim... sí que tenim la pàgina. Aplica. Aquí ja ho havíem fet. I aquí també faltaria l'enllaç de la imatge, que seria components d'ordinador. Aplica. I ara ja quan fem la visualització prèvia, ja clico aquí, vaig a Gaming, tiro enrere, pàgina principal, impressores, també em va impressores, pàgina principal, components de PC, ja em funcionen tots els enllaços. El que us he de recordar és que quan la tenim ja feta, aquí, perquè la puguem veure tots al fòrum, mostra el lloc web publicat, i aquest enllaç d'aquí és el bo, això és el que copiaríeu i posaríeu en l'enllaç del fòrum perquè tots veiem la vostra pàgina, d'acord?